Hola, doctora. Hola, bon dia. Bon dia. Què tal? Venim a buscar el resultat de la verificada. Passa, passa. Sí, ja el tenim. El projecte PICCAT és un projecte de diagnòstic precoç de les immunodeficiències primàries, que són un grup de malalties genètiques que alteren el sistema immunitari. La gràcia d'aquest projecte és que utilitza el sistema informàtic que habitualment es fa servir a primària, que és l'ECAP, i l'única cosa que fa és recollir la informació que ja han codificat els pediatres o els metges de capçalera, en funció que siguin nens o adults, i a partir d'aquesta codificació i un algoritme detecta els pacients que poden tenir una immunodeficiència primària. No vol dir que la tinguin. Hem creat un punt de tall a partir del qual pita l'alarma i informa al professional que aquest pacient pot tenir una immunodeficiència primària. T'agafes hora amb mi per la setmana vinent. Això és molt interessant perquè les dades de la història clínica fins ara s'havien fet servir poc per donar valor a les mateixes dades clíniques. S'havien comptat nombre de visites, nombre d'infeccions, nombre de pneumònies, però les dades en si mateixes ara per primera vegada estan donant una informació addicional que permet tenir una nova actuació clínica en funció de l'existència prèvia d'aquestes dades. Una immunodeficiència, ja directament aquí clicaríem per... Quan vam muntar el projecte del PitCap, no? És trobar els signes d'alarma utilitzant els signes d'alarma que es van descriure inicialment per la Fundació Jeffrey Model, els 10, i nosaltres vam veure pues, que aquests signes, i això està ben descrit ja en la literatura mèdica, que tenien les seves limitacions. I arrel d'això pues, vam decidir escollir uns quants signes més. En lloc dels 10 inicials n'hi ha més de 25 per pediatria i més de 27 per adults, que la manera de decidir-ho va ser amb un comitè d'experts, primer a nivell local a l'hospital, després a nivell de Barcelona i fins i tot a nivell estatal. La part més novedosa del projecte, que inclou no només els signes clàssics, sinó que les coses més novedoses de signes d'alarma que un li ha de fer pensar en una immunodeficiència fora del típic nen o adult que fa infeccions de repeticions.